En els últims anys, les cooperatives d'habitatge han experimentat amb noves maneres d'organitzar la convivència. Una d'aquestes és el model clúster, una forma d'habitatge que combina espais privatius més reduïts amb espais compartits dins d'un petit grup que aposta per una major quotidianitat en la convivència. En lloc d'habitatges completament independents, diverses persones o unitats de convivència comparteixen alguns espais del dia a dia, com cuines, sales o espais de treball, mantenint alhora espais propis. Aquest model permet diversificar formes de viure, facilitar la convivència i optimitzar l'ús dels espais. Hem fet una investigació sobre diversos clústers en diferents països que ens aportin coneixements i experiències per poder replicar aquest model aquí a Catalunya, específicament en l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús, que són projectes que ja tenen una identitat pròpia i un grup de persones amb una visió clara d'una convivència i d'una comunitat. Totes aquelles activitats que són principals en un habitatge convencional passen a ser secundàries en un habitatge tipus clúster o en l'espai privatiu d'un habitatge tipus clúster perquè passen a succeir en els espais comunitaris. Hi ha clústers que poden tenir una voluntat intencional de persones que s'agrupen per compartir la bellesa, per exemple, o per compartir la criança, i després hi ha clústers de persones intergeneracionals o que no tenen aquesta intenció específica en la convivència. Des de la Dinamo estem acompanyant 3 projectes d'habitatge cooperatiu que incorporen el model clúster. Un d'ells és el projecte de Sotrac, que el propi clúster és una planta de l'edifici i són 7 unitats de convivència. Per altra banda, el projecte d'Empriu, que incorpora 2 clústers de 5 unitats de convivència cada un, i finalment el projecte de la Bombeta, que té 5 plantes diverses de l'edifici amb 3 unitats cada una d'elles. Un dels reptes que tenim a futur és intentar incidir en el marc legal i aconseguir que les normatives en matèria d'habitabilitat reconeguin aquestes noves formes d'habitar i d'organitzar-se de les persones usuàries en habitatges. En el clúster hay un espacio comunitario muy grande que incluye una cocina, una sala de comedor y un salón. Y pues la idea es compartir estos espacios entre todas las personas que vivimos. Volíem un model on la convivència fos més propera i més assumible, no? I més sostenible també a tots els nivells, i ens va semblar que el model de clúster, que nosaltres li diem niu, responia molt més al que eren les nostres expectatives de vida compartida. Sí, des d'un inici el niu es va configurar amb una idea com de polititzar la nostra convivència, és a dir, com no entendre's només com a companyes o companyis de pis, sinó com portar altres temes a la nostra convivència, com travessades molt per l'eix del transfeminisme, de l'antiracisme, o també, no totes, però sí com portar la qüestió del veganisme o d'altres qüestions polítiques a la convivència. Des d'aquesta perspectiva d'envellir juntes, de tenir una vida juntes en la qual es barregin totes les coses que passen a la vida a nivell més positiu i també més negatiu. A mí me atrajo mucho la idea de poder convivir con personas sin que sea una familia, para romper un poco la idea de familia tradicional, ¿no? Poder tener como vida comunitaria, pero de una manera mucho más fluida y fácil, y a la vez preservar esa capacidad, ¿no?, de replegarse en momentos que lo necesites, ¿no? Ens imaginem una vida quotidiana molt, crec que bastant estàndard, però molt atrevessada per l'acompanyament i el compartir en el dia a dia, però alhora tenir molt un espai propi, o sigui, un lloc on puguem equilibrar el temps personal i d'espai privatiu amb el temps col·lectiu i d'acompanyament. Crec que ens podrem organitzar de formes que siguin, útils, efectives, cuidadoses, o curoses amb nosaltres. Yo me imagino mucha presencia en el espacio comunitario y de hecho me imagino más los espacios privativos, digamos, como para momentos en que necesito tranquilidad o retirada, pero me imagino basando el día a día mucho en el espacio compartido. El model de clúster i de niu és important per les cooperatives perquè aportem noves formes de conviure i noves formes i noves maneres de fer relacions o familiars o de convivència que aporten la pròpia cooperativa a un altre nivell. Aporten aquesta possibilitat de diferents formats, més enllà d'un habitatge més estàndard,
i aporten una nova manera de pensar-te i de viure i de seguir avançant en aquest propi model cooperatiu. Quan parlem també de relació de superfície útil dels espais comunitaris versus els espais privatius, sí que és veritat que arreu d'Europa hi ha molts projectes i aquesta relació de superfície és molt dispar, però bueno, aquí a Catalunya, amb els projectes que estem portant, més o menys parlem d'un 25% d'espais comunitaris versus un 75% de superfície per a espais privatius. Es comparteix l'alimentació, la criança, l'envelliment, les cures, no? Al final les pràctiques quotidianes del dia a dia. El repte està en com s'organitzen aquests espais, no? I com es pensen perquè això pugui ser possible i les usuàries ho puguin fer en plenes condicions. La comunitat que forma i que viu en el propi clúster és la que també ha de definir el seu funcionament, no? I els seus acords de com vol funcionar. En aquest sentit, no? Amb els projectes que hem estudiat, doncs veiem que algunes de les qüestions que són necessàries definir per concretar com és aquesta convivència doncs són l'ús i la gestió dels espais comunitaris, la pròpia neteja d'aquests espais, com es paguen els consums associats en aquestes infraestructures, si hi ha animals domèstics, doncs com es gestionen, tota la qüestió de la resolució i la gestió dels conflictes que puguin comparèixer. Sirve para cualquier persona o modelo de convivencia que quiera como generar vínculos más horizontales, diversificarlos y hacerle espacio a eso en su día a día, ¿no?